a tots. Avui, dia 18 de juny de 2011, ens disposem a abordar una tasca que hem qualificat d'històrica: l'enderrocament del mur, la destrucció de la tàpia del psiquiàtric. Aquesta institució, més que centenària, ha ocupat un lloc central, no només en la història catalana de l'assistència psiquiàtrica, sinó també en la materialització de l'imaginari que la nostra societat ha construït entorn a la malaltia mental, la bogeria. Aquesta imatge, i en certa manera també les institucions i fins i tot els professionals que es relacionaven, han estat així associades indefectiblement a la por, l'aïllament i l'estigma. Avui, en la mesura en què som més capaços d'entendre que els trastorns mentals ens poden afectar a qualsevol de nosaltres, aquesta consciència està canviant. Més de 100 anys va venir a Espanya un germà italià que es deia Benito Meni i va fer dues coses importants. Entenc que va ser la restauració de l'Ordre de Sant Joan de Déu, que estava extingida, i després també va crear la congregació de les germanes hospitalàries del Benito Meni, del Sagrat Cor, que estem aquí junts a nosaltres. Les dues institucions penso que han contribuït durant aquest temps, d'altres institucions també, però ara estem parlant de la nostra, al cuidau i a l'atenció del malalt mental. Una fita molt important passa en l'any 1991, quan per primera vegada la salut mental és reconeguda com un problema de salut com qualsevol altre. S'incorpora dintre de les polítiques de salut del Sistema Nacional de Salut, del Sistema Sanitari General. Per tant, deixem enrere aquella època on l'únic tractament era l'hospitalització per donar pas al tractament mèdic i també al tractament psicosocial. Avui treballem per capacitar, per ensenyar, per facilitar, per recolzar a la persona que pateix malaltia mental. Ja no és solament el cuidar, el controlar, l'entretenir. Al futur hi ha molts murs invisibles, aquells que no són fàcils d'enderrocar, que són els que portem cada un de nosaltres a dins. Avui tirem el mur, però el mur invisible, el mur individual, aquest es fa moltes vegades més difícil d'enderrocar. El desconeixement que encara hi ha a la societat sobre la malaltia mental, els perjudicis que hi ha en relació al que pateix la malaltia mental, la poca tolerància a la diferència, comporta encara avui en dia grans dificultats per la integració real de la persona que pateix una malaltia mental. La ciutat de Sant Boi és coneguda sovint pel seu hospital psiquiàtric. Sempre ha estat un exemple, la seva ciutadania, de respecte i d'acceptació, on els seus ciutadans han acceptat a les persones ingressades a l'hospital i conviuen amb els seus carrers. Els professionals implicats abans i implicats ara, tant professionalment com personalment, manifestem que no només volem trencar barreres pels nostres usuaris, sinó que les veritables barreres que trenquem són les de la lluita contra l'estigma, regalant l'oportunitat única de gaudir i compartir un espai comú fascinant i convertint el nostre recinte en un símbol d'igualtat. Que el vell recinte psiquiàtric tancat ara es transformi en un parc sanitari obert a la població, per tal de donar un pas fonamental a la superació de la ignorància i de la por cap a la malaltia mental.
l'enderroc del mur sigui l'avenç definitiu a la integració de la salut mental, amb pas ferm, de bat a bat, que ensenyi al món en el que vivim la realitat del dia a dia. S'han acabat les barreres físiques i així ens preparem per enderrocar també les psicològiques i les socials. Aquí també. Mira aquí, mira una mica aquí. Gatitón. Espera. Venga, Jordi, Jordi. Ya está, Jordi. Els ciutadans manifestem que l'enderroc d'aquest ciment és un gran avenç cap a la integració definitiva. Ens trobem davant una societat capaç de començar a reconèixer una malaltia mental com qualsevol altra malaltia, sense necessitat d'amagar-la, sense tancar i oblidar les persones que la pateixen. Obrir aquest mur significa dotar la població d'un espai més obert. D'aquesta manera deixarem de banda l'aspecte tètric i misteriós que sempre ha envoltat aquest recinte. Com a ciutadans, ens alegrem que la nostra localitat guanyi un nou espai verd perquè així el podrem gaudir tots plegats. El nostre compromís amb la malaltia mental i amb les ganes de superar l'estigma ens fa recuperar l'esperit de compromís i hospitalitat, una característica fonamental de la localitat de Sant Boi de Llobregat. Mamá, ¿te acuerdas cuando íbamos juntos por camino polvoriento? En la mano derecha un gran ramo de flores y la izquierda apretando muy fuerte tus dedos. Respirando despacio y sin ruido, la mirada en el suelo y anhelando llegar cuanto antes hasta el cementerio, rezábamos juntos, dejando las flores en la tumba de mi padre muerto. Y otra vez desandando lo andado, y otra vez en silencio, sin el ramo en la mano derecha, pero sí con la izquierda en tus dedos. Mamá, ¿tú no sabes por qué yo no hablaba? ¿Por qué iba corriendo? Detrás de aquel muro tan alto, tan largo, muro de misterio, me decían que había hombres locos y tenía miedo. ¿No te acuerdas que yo no miraba? Aquel muro tan alto y tan largo aún era pequeño y podían saltar por encima. Yo tenía miedo, pero un día, temblando, ni yo lo comprendo, entramos detrás de los muros todos los del pueblo, niños a montones, mujeres y hombres, jóvenes y viejos, y casi que lloro al pensarlo. Allí no vi locos, ni vi hombres fieros. ¿Por qué me engañabais si solo hay enfermos? Y dicen que pueden curarse si los comprendemos. Mamá, ¿por qué son tan malos los hombres de fuera para los de dentro, si ellos no son malos, sino solo enfermos? Mamá, yo los quiero y he de hacer que otros niños los quieran porque ellos son buenos. Mamá, cuando quieras que le lleve flores al papá del cielo, no vengas conmigo, déjame ir solo, ya no tengo miedo. Llevaré las flores en la mano derecha, sin coger con la izquierda tus dedos, pues los muros tan altos, tan largos, ya no son pequeños. Y los hombres que están encerrados también son muy buenos. Cuando quieras, mamá, ven conmigo, iremos a verlos y llevarles el amor que les niegan los que creen ser cuerdos. A ofrecer a papá la oración y las flores hasta el cementerio, no vengas conmigo, ya puedo ir solo, ya no tengo miedo.